Més coses, demà també final per al Mallorca. L'equip de Sergi Barjuan s'enfronta a les 8:30 del vespre al Sevilla Atlètic, al Sánchez Pizjuán. Avui l'equip s'ha exercitat a Sevilla. Marta Garcia ha seguit el darrer entrenament de la setmana del Reial Mallorca. A les 5 de l'hora baixa, l'expedició mallorquinista ha arribat a Sevilla després de 6 hores de viatge i tot d'una s'ha dirigit fins aquí, fins a la ciutat esportiva del Sevilla, per realitzar la darrera sessió preparatòria abans del partit de demà contra el Sevilla Atlètic. La nostra càmera ha pogut captar les primeres imatges d'aquesta sessió, la resta ha estat a porta tancada, però com veus s'ha viscut un ambient de concentració total i absolut. Sergi Barjuan ha aprofitat aquesta sessió per provar l'11 que sortirà demà de titular al Sánchez Pizjuán, un 11 en què es preveuen novetats, un 11 valent, tal com ens va explicar ja ahir el tècnic en roda de premsa. El Mallorca necessita sumar 3 punts per seguir viu i no despenjar-se de la lluita per la salvació.